Orgia és un estudi de danses sexualitzades o de cossos en moviments sexualitzats, no? Com vol apel·lar a aquesta mirada sexualitzada, hipersexualitzada que tenim cap als cossos. El projecte comença d'una manera molt simple, que és que jo vaig veure una amiga meva que estava dient-li a la seva filla no facis això ballant twerk, no? De para, no? Com va haver-hi aquesta atenció cap a un cos que estava movent el cul, no? Estava ballant. I ja em va fer com un primer... Ai, què passa amb això, no? Orgia vol dir ritual. Vol dir ritual i diguem que, seguint el pensament del filòsof Foucault, la sexualitat és un terme contemporani. O sigui que si miréssim tota la història de la humanitat, la sexualitat s'ha tractat i s'ha mirat de diferents maneres. Per tant, allò que entenem com a sexualitat avui no és possiblement el que entenien, per exemple, els grecs. També, si miréssim més l'etimologia, i entrant més en aquesta arrel grega de la paraula orgia, voldria dir alguna cosa com materialitzar una energia, com fer un acte de creació amb una energia molt potent i molt forta. Llavors, per mi el resultat és una dansa molt vital, o sigui, tota la primera mitja hora és extenuant i precisament volia que fos això, com potser l'ús que fem dels cossos en qualsevol dels conceptes avui dia socialment, que és que realment ho portem cap a un excés. M'agrada que sigui una gran qüestió sobre com se'ns està mirant. Llavors, passa per diferents moments, hi ha aquest primer moment molt físic, hi ha un segon moment que és una mena de construcció de diferents elements de l'acte sexual, hi ha una deconstrucció del gemec, hi ha una deconstrucció del tacte, com de la intimitat, i hi ha tot un final molt ritual, com molt més espiritual, que vol com, d'alguna manera, obrir aquest espai sagrat que també és el del plaer. Partint del projecte de contracultura, hem partit d'unes danses que més o menys passaven en aquella època, dels anys 70, 80, i diguem que tenen la seva expressió sobretot als Estats Units. Per exemple, el voguing, i això ens ho ha ensenyat Jace, i Jace acaba de fer la primera vol de Barcelona al Mercat de les Flors, té un origen molt en el que li diuen les houses, les cases. Tenir aquest espai segur per perfils racialitzats i de diversitat sexual en què necessitaven un lloc on generar una nova família. Llavors, aquestes vols eren llocs, o així ho interpreto jo, com que ells deien que sortien a passejar el seu cos, com a fer tot un acte performàtic sobre la seva sexualitat i la seva manera d'habitar aquest cos. Les danses en les que es mou el cul hi ha diferents orígens, no és que sigui una tribu que feia, o sigui, moltes vegades l'objectiu no és sexual, a vegades és de fertilitat, a vegades és de benestar, a vegades és de lleure, a vegades és de gaudi. El twerk té diferents orígens, twerk és una dansa que, quasi diria jo, per un ús comercial d'aquesta paraula ens ha arribat molt més a nosaltres, i una sèrie d'estètiques que s'han fet servir moltíssim en videoclips, per exemple. El whacking té el seu origen en tot un llenguatge molt més de còmic, molt més de whack. El whack és aquest gest i el dancehall és tot un encontre social que passa a Àfrica i que diguem que és molt productiu en les formes i els nous passos que es van fent com virals i coneguts a través de totes les danses més de xarxa social.